Benvinguts i benvingudes a l'Auditori Teatre de Calldetenes. Com sempre per aquestes dates, l'Espardenya Teatre us ofereix una altra representació dels Pastorets, la llum de l'Establia de Marià Tubau. Esperem que hagueu passat un bon Nadal i us desitgem un bon any 2020. També volem tenir un record pels nostres presos i exilats polítics. Ah, i recordeu de pagar els telèfons mòbils. Res més. Gaudiu de l'espectacle. Ep, tu, desperta. Fugiu, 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 llops! No, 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 no hi ha res a fer. Corre, home! Desperta! Que els altres ja estan a punt de marxa. Agafeu-lo, agafeu-lo, que és el llop! Ja el tinc, ja el tinc! Sembla mentida. Jo no sé pas què deu fer aquest noi quan els altres dormen. Perquè si quan els altres treballen ell dorm, a la nit ve a canviar de repertori. Vaja, por, espavila! Correu, correu, tanqueu el ramat que està a punt de ploure! Caurà més aigua! Aigua, bona pensada. Ara sí que t'espavilaràs. Correu, correu, que plourà! Amagueu les ovelles, que aigua bé! Ja ho crec que em ve. Ara veuràs. A la una. A les dues. Això plogueu els pastors, que plourà de seguida! De seguida. Creieu-me, entreu a la cabana, perquè abans de comptar fins a tres, ja tindrem l'aigua al damunt. Endevinat. Aquest minyó té somnis que sembla profecia. Ja està a punt! I tant a punt! A la una, a les dues... Ara no me'n recordo què ve després. Em sembla que si no m'ajuda ningú... A veure... A la una... A les dues... A les tres... Ho veieu? Ja us ho deia jo! No hi ha res a fer. És perdre el temps. No comprenc com pot ser tan dormilè, oi? Ah, no pensava. Ep, això no es fa d'aire! Porta, porta! Seràs pòtol. Amb la teva ganduleria, tothom t'està esperant. Que no recordes que hem d'anar a complir l'ordre del Cèsar? Ah, sí, és veritat. Va, ja n'hi pensava. Doncs va, movem-nos. Thank you.
de barro. M'han deixat sola altre cop. I ja declina la tarda. Jo aquí, tota sola talaiant, i ells vinc a afanyar-se a jaure. Ja ho acabaré. Pastors! Pastors! Picarot! Els anyells marxen! Mira el callot, que hi ha llop! Ai, gràcies a Déu! Ara, ara, però... a poc ja farem que no es trenquin una cama. Quants són i són de ganduts? No es vareu sapes mai gaire. I aviam si fos treball, oh, encara em donen sumant-lo. Mil homes, encara ets viva? Doncs que dimoltre cridaves. Ja ens pensàvem veure't mort. I doncs, què eren aquests brams d'asa? Que ja estic pipa d'estar sola. I per això has de despertar-nos. Sí, ben net, per això he cridat. Si no fos per la mandra que tinc ara, et clavaria un cop de bastó. Tan ben adormit que estava. Això és rai, pega amb allà. M'hauria de xupir massa. D'aquí endavant, s'ha acabat. No vull ser més ruc de càrrega. S'ha acabat, i prou. Noia, quin geni d'arsalaga, però... Sí, sí, així ha de ser. Pit i vi, i res d'espantar-se. Set i vi, fins a morir. Perquè sabeu com m'agrada estar a veure els anyells? I em veieu tan curta de cames? Trifurgos, us en serviu per complaure'ls més la mandra. Mil homes, torno un moment, atalaio amb la ramada. I marxo, i au, ja no el veus fins al cap de tres braços. Perquè torno de seguir, he sortit els anyells i guardes. Mil homes, no em trobo bé. Escolta, de la Galvana! Mil homes, que no sents el gust? Que no sents el gust com lladre? Ves, corre, aviam que ja. Mil homes, guaita la cabra, s'aparta massa lluny. Ves, corre a desviar-la. Mil homes, m'he descuidat el serró dins la cabana. Ves-lo cercar i de seguir m'agos amb quatre gambades. Mil homes. Sí, però jo no t'he marat mai que m'anessis a buscar aigua. Oh, i jo tampoc, gràcies a Déu. I no ho faré ara, ni mai. No, mentre tingui seny i... un tros de nas a la cara. Ni jo, mentre ja s'hi vi i tingui un sou per comprar-ne. I homes, t'has guanyat una bona tirada. I ben llarga. Cregueu que prou em convé. Au, vinc, va de la boca. I que el vi no ofega, és l'aigua. Però això em fa tanta por. Quan la veig, sense tocar-la, de seguida em veu sanglot. És molt molla. Sí, massa. Vaig a veure quin temps fa. Això mateix, deixa'm veure com està l'aire. La botella és un consol. El meu serró mai m'hi fa falta. Sense vi, quin món tan trist. Quina nit tan negra i llarga. Nois, ha vingut un sud. Nois, ha vingut un soldat allà a la prada. No fa gaire. Ja dic que diu jo no he vist pel pastors de la contrada. També podria haver dut un barril ple de garnatge. I què vols dir-ne d'això? Acaba allò que ens explicaves. Doncs, aquell sud. Doncs, aquell soldat ha dit que el cèsar de Roma mana, que ens anem a apuntar el nom. Aquesta setmana o l'altra? El poble d'on siguem filles. A mi qui no em paga, no em mana. Oh, és de franc? Així no hi vaig. I jo també d'apuntar-me. No, que no veus qui no estan perdonetes que no fan dos pams de cama? Que no veus que mai no serà res mentre no hagis d'apilar-te. Si voleu anar, hi aneu. Jo ja he complert la comanda. Però sapigueu que si no hi aneu, la broma us pot sortir ben cara. Sapigueu que Picarol no farà el que el César mana. Malgrat es veiés al davant, la forca per escanyar. Jo no hi vaig i s'ha acabat. Tu,
No vols dir que em feu un pèl massa? Però que no veus que no sé ni escriure el meu nom? Qui pot obligar-m'hi? Ai, és veritat. Jo tampoc. Ja no hi he dinat. Si veieu que ha insultat, digueu-li per excusar-nos que nosaltres no hi anem perquè som uns paus sabates. És a dir que no hi veniu? L'escallot no en té pas ganes. Dos endavant, dos endarrere, tant serà que n'hi altre. Doncs nosaltres hi anem. Abans, tanqueu les ramades. Així doncs, ja me'n torno al prat. Això, mil homes, i guarda! Ja passarem tot seguit. Sí, pel cap has d'una brasa. Adéu. Ah, adéu, atenció. Ah, passeu. Sí, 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 no hi aneu, us tocaran el crostó. Escolta, pastor, que no et tinc gaire per aquestes contrades. Com et dius? Quin és el teu nom? Pa... No, no em tinc de pa. Ara em vol espantar aquest, ui, quina por! Pau! Pau! Culleres! Un nom tan curt i l'estona que ens hi hem estat. Es diu Pau! Ai, banya de la vedella. Ai, ansa del meu però. Tots solets altra vegada. Altra vegada tots sols. I per culpa del César, les ramades han d'anar a joc. Es sent tan d'hora, que guaiteu, encara és ben alt el sol. I té, per la nostra mandra, la Milhomes de plantó. Em fa llàstima que els tanquin. La Milhomes bondadosa sembla una cama de bròquil que s'asseca al mig de l'hort. L'ullera a llarga vista m'ho farà veure millor. Això mateix. Deixa'm mirar pel telescopi, que és fet per veure-hi de prop. Au, vinga, micro. Anem fent un nom. Els hem de fer aquest favor. Va, que avui tancarem nosaltres. Cabaret, que et tornes ximple. Noi, penses com un esclop. Au, ajuda't a Milhomes, i tenim obligació. I no et facis pregar gaire, eh? Au, anem, escallot. Anem, pobres ramades. Anem-hi, pobra noia. Ai, em vols creure una vegada? Em vols creure un cop tan sols? Ai, mira, noi, deixem-nos estar romansos i a la feina tots dos. Ja saps que a mi... Això de la feina m'agrada, però que m'agrada molt. Oh, i a mi, no cal dir-ho, potser massa i tot. Escallot, anem per feina. Ja està, a la tres, Picaró. Ciutat de la Mandra, dos ganduls busquen treball. Tan bon punt demanen feina, sols hi escapa un gros godall. Quan l'eina tot just agafa el pic i l'altre al mar. A terra la deixen caure fent abans un gros badal. Deixen que l'eina reposi i se'n va un tros avall i s'estiren en un ombra fent abans un gros pedal. I dormen, qui sap les hores, fent el sol del cant del gall.
se'ls hi escapa un gros badal. Espanyol, no creus que en fem ben bé un pèl massa? Això tu, jo rai, no. I què vol dir si no treballem gaire? Som molts al món que no doblem l'espinada. Cadascú hi fa el que pot. Però que de fer tant el mandra, ai, l'ansa del meu perol. En diguem treball nosaltres. Vaja, ho trobo massa gros. Segons on en dirien, riure-se'n de la Constitució. Ei, que per tant tots on hi passo. Jo tampoc, què pensaves? És que si tu me'n tractaves, et tocava el frustó. Val més que anem per feina i deixem-nos estar de raons. Fem-hi petar una becaina? Ja està dit. Trenquem el son. Enmig de la ramada, dins la quietud del bosc, deixeu plantat aquest ídol, que serà el déu dels pastors. Si res més, no us plau manar-nos. Res més! Aneu-vos-en tots. Déu va triar aquest poble, i d'ell es mostra gelós. I la falaga amb més gràcies que raig de llum no té el sol. Més, també part vull tenir-hi, aquí, abans no es faci fosc. Dos jueus davant de l'ídol doblaran els seus genolls. Del seu poble vull robar-li, a Jamé, aquests dos cors, perquè el meu infern ho frenin des d'avui els seus amors. Si el llop vigila tot hora, també vigila el pastor. Miquel, ningú et demanava. És la meva missió. Pastors, pastors, no vulgueu fer via per aquest camí que no du enlloc. Aquest déu dels vostres avis no és sinó una il·lusió. És ell l'esperit puríssim que del no res va fer el món. Els dolents donarà càstig i premi etern als bons. Mireu d'estar bé la terra, que ben prest vindrà la mort. Mai no moriran les ànimes. Eternament, glòria o foc. De genolls davant de l'ídol! Adoreu a Déu tan sols. Ah. Ai, banya de vedella! Ai, ansa del meu porot! Ui, tatu, quin fantotxa! Quin diantre de ninot! I quina cara tan lletja, eh? Més que la teva, escallot. I creu que si et veiessis, de tu i tot tindries por. Una falsa tan feréstega, no la faré ni un cap mort! Com que no veuràs, no pots dir-ho. Mira que ets lletge, eh? Però molt. I qui dirà entre l'oral? Això mateix rumiava jo. Vens aquí perquè ha cridat la mila de la sobrissona. En veure aquesta mòmia, la nolla haurà agafat por. Creus que fa ben bé cara fer espantar qualsevol? Saps què sembla? La cara de l'arrimada sense saber el resultat de les eleccions. Hòstia, no, endevinar. Bé, haurem de donar algun escó, no? Au, té, ratlleta, no ploris, no ploris. No em vols? No em sents gran ni gràcia? Millor, me'ls quedaré jo. Pastors, traieu-vos les sandàlies, que teniu Déu ben a trop. De genolls davant de l'ídol, en senyal d'adoració.
Oi, guanyo de la Madrid. Potser sí que és un d'aquests minots que els pagans per Déu adoren. Ai, nansa del meu prop, i ben dur amb prou de llana. Si se'l miressin de prop, veurien que és una soca només bona per fer foc. Ai, pastors, pastors! Ai, si em feu un escarni! Ai, de vosaltres i de les vostres ramades! Si ara no dobleu els tres genolls, anireu a la ment. Ai, que li dulci me'n pipo i du-me la fatxa i tot, perquè si no fos de la mà d'arrossegar-lo d'aquí fins a les cabanes, a nit em faríem foc. Remei, quina pensada! Ja està dit, som-hi tots dos. Pot costar a traginar, però hem de saber fins on arriben els poders d'aquest ninó. I quan comenci a soberrar-se, que trigui tots els seus llams i trons! Ai, pastors, pastors, quin càstig que tindreu avui tan fort! Abans, sense cap temença, les soques són per fer foc. Ai, guanyo de la vent! I què ens pot fer aquest tibós? Au, vinga, però, agafa la soga i estarem fort pel coll! Oh, oh, oh! Tens mala per mal a l'home, si per cas vens el no pots. Oh! Se m'han escapat dues ànimes que de mi fora escarrot! Enrere, Satan, allunya't, han vençut la temptació. Però vigilaré tota hora talment com l'afamat llop. I em veuràs prop de les ramades talment com el bon pastor. Va! Veies, eh? No mossequis. Lliga, lliga! Sense por! No hi ha perill que s'escapi. Ves prou passiu, burot. Si prova de dir paraula, amb un estret al banyot, li nua la gargamella. Com que deu ser, feixugot, ens caldrà prendre coratge. Això mateix. Més val que paguem tots dos, perquè sembla que aquest ídol pesa més que un burro mort. Menut! Apa, siguem-hi, sotracs i avall, sense por. Arri, osques! Arri! Arri, osques! Arri, tots dos! Arri, osques! Arri! Arri, osques! Arri, tots dos! Arri, osques! Arri! Little
estava jo allà en casa. Thank you.
tenim un cant, en el que en la nit que s'acosta, de seguida que hagi anat el diu home a l'establia, uns quants àngels cantaran dintre les cabanes dels pastors fan de durar. Mentrestant, els altres àngels, quan Maria abraçarà el Déu dels cels i de la terra, seguit, seguit cantaran. Si plora, per què no plori? Si dorm, per no despertar. L'Orfeó del cel, què assaja? Cants d'amor, himnes de pau. Enmig de la nit, a la terra, com un sol clarejarà. Encisat per la pobresa, Déu vol néixer en un portal, en un poble humil i rústic, la nit més freda de l'any. Per bressol, un munt de palles i quatre draps per volcall. L'infern ja es mou en frisança, haurà sentit vostres cants. Sí, són cançons d'alegria, és l'himne del cel en pau. Se'n va de pressa la posta del teu regnat. No segeu més, que els dimonis no us puguin sentir cantar. Anem, com una volada, tornarem cap al cel blau. Sí, cançons d'aurades voltes ressonin els nostres cants. Allà, la pau és més dolça i per sempre hi regnarà. Anem-hi, doncs, sense tardança, plens d'amor al Déu infant. Que els faig basarda, perquè paren de cantar. Que refilin, que refilin. Poc a poc fan els seus cants. Oh, i com canten debades els dolços himnes de pau. Mentre l'infern tingui bri de força, la guerra al món regnarà. Guerra hi haurà a les cabanes, guerra dins els palaus i guerra dins les ànimes, l'infern arreu encendrà. La brancada d'olivera, símbol gràcil de la pau, ja rebota riallera i son fruit pel món ja cau. La promesa anunciada al vell mig del paradís, pres la pobresa esbadellada, el món com pur somriu. Aviat, la verge honesta, mare a l'hora de vindrà. I Satan, la teva testa, sota seu s'esclafarà. Satan és valent encara i com mai és poderós. Contra ell, el seu cor amara, l'odi que el fa rabiós. Aclara'm les profecies, si ets tan valent, Miquel, i les meves mans impies seran el destorb del cel. Oh, poll, creixeran tes penes. Lo promès es complirà. No sents el trinc de cadenes? Amb elles t'he de lligar. Oh, li he de cotar el cap per una dona que aixafi triomfant la meva testa perquè Déu va triar-se-la per mare, eh? Ah, no! Damunt m'ho fan fulgurar la flama de l'orgull que no pot fondre's. Dolçament, dolçament, un estol d'àngels en aquest raconet de muntanya han vingut a cantar de pau un himne. El cel vol que la pau arreu s'escampi i que tots els cors floreixin i s'estimin. Mentre l'infern tingui bri de força, no hi haurà pau al món ni que el cel vulgui. Oh, cel! De guerra sentiràs els càntics que els meus ben prest entomaran frenètics i aquest full crit que aviat vull que retrunyi com un gran tron entre valls i muntanyes i que ressonin el cor de tots els homes. Oh, fúries infernals! Raça feréstega, surt el moment, que aquí el teu rei et crida.
bum, xaca, cabum, bum, bum, d'ella que les cantius de rellu, quina neu. Els ostentaven. Una creu, però la creu que representa. Per què ens hem de doblar quan els àngels... Digue'm a cel, la creu què significa? Oh, no saber de la profecia. No poder entendre la lletra morta que el mateix Déu al món àngel dictada. Marlot! Busca'm pertot i porta'ns de seguida solament un jueu. Perquè et segueixi, li pots prometre tot l'or que ell et demani. Veureu ben pres la vostra ordre complerta. Doncs au, vés, de pressa, que el cel m'espanta amb els seus càntics exultants de joia. Ah. Vosaltres... Ah. Sí, de pressa, escampeu-vos pel món. I sembreu odi en les cabanes dels pastors i en les palaus del riu. Estigui sempre punt el meu exèrcit per venir si el demano sense tardança. Hem de lluitar, però molt. El cel vol lluita i ses cançons ja el seu triomf indiquen. Aneu! Ai, si arribo a saber el nom de la verge que ha de ser mare del promès Messies. Seguiré tot el món fins que la trobi, per clavar en el seu cor les meves urpes. Si ni el cel davant Déu vulgui donar-me, ara em trepitjarà una petita donzella. L'infern té que força encara per la lluita. Satan, no cota el cap per una dona.
sortirà un bastonet més eixerit. Ai, els anyins, si no em creuen! Ai, la mare! Si feu el ronça, perquè sóc petita, Trifonua, ja veureu aquesta vara, que no haurà de donar de cops i cops. Si només donant cops, ha de trencar-se. Doncs sí, Trifulgues, sereu bons minyons o tastareu bastó moltes vegades. Fins ara, per què duia un bastonet? Tots us burlàveu de mi, plens de galvana. Però ara, ara ja us faré llaurar dret, ja. Com hi ha món, ara veurem si haureu de respectar-me. Ja ve tot xano-xano l'escallot. Oh, i també em picarà per l'altra banda. Ja feia estrany que no anéssim plegat. Com vingués un de sol, ja m'estranyava. Semblen talment la closca i el caragol. Així que en veieu un, ja veieu l'altre. Si els espero, quelcom ja em manaran, perquè, mentrestant, ens facin el mandra. Però, encara que la mil homes és petita, esquiva mosques i té molta traça. Si és que tots dos voleu ser ben servit, llogueu-vos criats, pagueu-vos la soldada. Tant dejunar, dur grossa cotilla, va coixa d'un peu, l'altre li fa fica, tra la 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 la, va coixa d'un peu, l'altre li fa fica. Arriba el s'estira, tra la ra la la ra la, la ruca la veu, fa un bram i s'estira. El pobre pagès prou trina i botzina, la ruca no es mou, llit i vaca tipa. Tra la ra la la ra la, la ruca no es mou, llet i vaca tiba. El pobre pagès tu a coll la farina i tiba ronçal de la ruca guita. Tra la ra la la ra la, voldries cantar-hi. Però, si ho repares, un borinot tampoc ho fa tan malament. I tu, veu-te regadora, galàpet guerriguer. Quan tu cantes, són núvol al cel en sentir els teus brams. Picarol, això ni ho diguis.
Doncs ho he dit i ho dic. Mira, quan no tingui la boca seca, després de deu, ja m'entens, llavors, si em vi cantera, ai, banyera la badina, sentiries una veu, però una veu que els ocells paren els seus cants, el vent s'atura i escolta, i l'aigua para el corrent, perquè sap que quan en rento, la toco. Ep, quan no fa fred. Llavors, ai, banya de la vedella, sentiries una veu, però una veu... Au, vinga, dóna'm la botella. Si et refies del que et doni, ai, que em passaràs de set. Recorda't que ahir la nit vaig suar de valent, boi, tracinant aquell llibre. I tu, vinga a fer el distret, cridant com si em romanessis. Ja ho vaig dir que em venjaria. I els callot, ara és l'hora. Ah? Vols brega? Doncs no creguis prou que me'n desdiré. Però sàpigues que hi ha prou untures i ungüents per donar tots els bons enganyos que et faré sortir la pell. Passa, doncs. Et perdono. Ja n'he fet el pensament. Doncs posa't que t'ho revifes, que tampoc me'n desdiré. Com que no vols baralles, haurem de fer les pals de vent. Au, vinga, dóna'm la botella. Deixa'm fer un traguet, que no hi tornaré mai més. Ja te'n dono. Home, no siguis ranci, que no veus que si no l'afecta, va, dona'm la botella i en tenim bé. No sé si ho saps, que és meva. Parla-li a la mà. Mira, escallota, me la tornes o t'aplico el 155? Si per cas vols tornar-la a veure, dóna'm un referèndum primer. Mira, com que no vull baralles, em vols tornar a la botella, si et plau quan et vingui bé? Ai! Ai! Però que n'ets de ximple? Salut a les ramades i també als pastors. La botella ben plena, que no se'ns assequi el coll. Ets un terambana, sempre se'n veurà la frata, escallot. Si no us dic pas què busco, no sabreu per què aquí sóc. Home! Parleu com un llibre. N'hi ha nens que busquen i no troben. N'hi ha que busquen cargols. El Barça, un entrenador competent. I jo sol buscar algun pastadors que em convenin algun trago. Doncs jo busco un home o dos per fer feina ben pagada. D'homes? Bé, em penso que som, però ara això de la feina ens sobra. I si us dic que a entrada de fosc ja tindríeu la feina feta i un sac tot ple d'or? Ai, bonya la vedella! Ai, ansa del meu però! Això ja és una altra cosa! No em passa a fer cap mort. No, només haureu de respondre unes preguntes i prou. Com a mi, els diners em sobren, però em sembla que tindreu por. Por? No n'hem mai tingut, oi? No sabem ni què és, oi? No existeix el meu diccionari. És que les heu de respondre en un clot molt fons i fosc. No ens desdiu. Tracte és tracte. Si no us desdiu, jo tampoc. Escallot, per celebrar-ho, ens n'encolirem un bot.
Quan vulgueu, anem per feina. Sou jueus, eh? Som pastors! I és que ens agradaça! Sí, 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 sí que ho som. I molt, sí. Doncs au, baixeu. I tracto és tracto. Ai, banya de la vedella! Doncs si hagués fons i fos! Què vol dir? No em passis a espantar-nos. Comença a baixar, escolló! Què t'hi jugues que arriba fins a l'altra banda del món? Què n'hi ha de pic? Jo! Au, comença a baixar, picaró! Mira, poses el peu aquí, t'agafes amb la mà aquella pedra i vas baixant de mica en mica. Esclar, esclar, tens molta raó. Veiem si et va bé tu. Au, vinga, comença a baixar. I una vegada siguis al fons, si encara no ets mort, em fas un crit i baixaré segons com. Un sac d'or i tracto, és tracto. Calla, baixem-hi tots dos. Que covards, ja m'ho pensava. No n'ha estat mai cap bastó d'això. Oh, vinga, Picaró, som-hi tots dos. Ja està dit, fit i valor. Deixeu-vos anar i alhora, ressolant, sereu al fons. Ah, ai, banya de la vedella, jo no trobo cap greu. Baixeu sense cap, Tomenso. Ai, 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 havia caudit, vos. I ja et trec una espinada. És que el peu no em toca enlloc. Les figues em trenquema. Tornem a pujar, escallot. No us desdiu, que tracto és tracto. Si no, ja sabreu qui sóc. Mestre, la meva vida val més que una saca d'or. Si per cas voleu que hi baixi, baixeu-hi primer vos. Prou, prou, ara, de seguida, que no us ha de fer cap por. Escallot, ara que és fora, més val que toquem el dos. Sí, ai, banda de la vedella, no hi vull tractes amb bruixots. I quina cua li sortia. I quina mena de pudor. Apa, salut i que duri. Un bon fill d'expressions. Costa, on són? Bé, els trobaré prou. Ai, que creia la balladora! Ai, no m'estranyeu tan fort! M'heu tractat, i tracto, és tracto. Sí, per anar a caure el tou i morir com uns galàpets. Ens heu promès un sac d'or per respondre unes preguntes, doncs au. Pregunteu, pagueu i prou. Si sigues anar fent tard i ens esperen les ramades. Però fora no tindrà el pou. Sí, covard, sí, aquí, el de fora. Mal que tingueu tanta por. De bon grat o per força respondreu les preguntes com he dit jo. I aviam si, com suaro, us escapeu, traïdors. Satan vindrà de seguida, i a cena posta de sol tornareu a les cabanes, feina feta i ben plens d'or. Ai, banya de la vedella, que trist és la nostra fi. No puc sol de la botella, tindrem abans de morir. L'hora ens ha encès la falera. I serem rics com el grí. Ai, quina mort ens espera. Morirem com un conill. Però tu, i què esperem ara? Què et diré jo? No ho sé pas. Ai, trista sort. És un cas com un cabàs. Llam de bruixot. Pobre de mi. Ai, quan ho sabrà el meu avi? Ai, quan la sogra ho sàpiga. Ai, pobre avi, pobre avi. Pobre sogra, qui implora? Mai més alçar la botella. Mai més poder veure vi. Renoi, quina mala estrella. Renoi, quina mala fi. Fins que haurem vençut.
lluitem. Tal s'acosti, mentre aquests dos jueus faré preguntes per tal de desxifrar les profecies. Marxeu, per tornar aquí quan jo us ho mani. Va! Ai, és que jo tinc molta por. Has vist quina mala faixa que fa aquest rei dels bruixots? Més en farem nosaltres, un cop siguem morts! Pastors, atenceu-vos. Ai, no. Tingueu compassió d'aquest pobre miserable. Jo sóc un home de bé i pobre com una rata. Estic per raons, sentiu. Veniu i fora, ploraines. No podem, ens han lligat. Tu, per si que s'hauria de deslligar-nos, mans al bastó i a veure si, a com destaca, morts per morts, el que posem. Au! Despeu-vos, mala raça! Ai, quin mal els braços! Ai, quin mal l'espatlla! Ja, senyor, bruixot, haurem de mirar qui guanya. Total, serem 2-1. Ja podeu defensar-vos. I quina força que té! I unes mans que semblen grapes! No estic per rots, tio! Apa, tu, que està el xerraire! No estalleu tan fort que tinc la pell delicada! Ai, pobre Escallot, i tant com ens estimàvem. Acosta't! No tinguis por, que no et faré mal ni ganes. No em diràs res a mi, calla! Però, si no responeu bé de tot el que us pregunti ara, us xafarà per malvats la meva horrible venjança. Tan aviat diu sí, com no, però ho morirem sense ganes. Escolta, tu! Això li volem? Sí, que ho diu, sí, que ho diu! Ja m'ho pensava! Ara, acosta't tu també! Ai, les figues em fan cap! Veus les lletres d'aquest mot? Què diu aquesta paraula? Doncs, diu... Veurà, senyor Bruixot, seria llarg l'explicar-ho, perquè hom no sap llegir res, sóc un sabatasses. Doncs aviam si en saps i tu com s'entén aquesta ratlla.
És que jo tampoc en sé. Com que a casa érem pobres, em vaig quedar com un esclop. Afa! I per què es guana el dictirei a l'alem? Si de mi voleu burlar-vos, aneu amb compte! Que mocins us desfaig ara abans ara! Oi, que jo ja puc marxar? No sé res, sóc un asa. Fes-ho, si és que vols morir! S'ha anat fent tard i començo a tenir gana. Si et torno a sentir dir ni piu, ja no te'n vas viu a casa! Digueu-me la veritat! Tu, què fem? Muts i a la gàbia! No ha pas nascut a Belém, ni per la seva contrada, un d'aquests dies un nen del qual fa molt temps que se'n parla i que es diu que és el Redemptor i dels jueus l'esperança. Ja ha nascut, eh? Què dieu? Estúpid! Massa malvada! Tu dius que sí, tu dius que no! Si és que voleu enganyar-me, jo us he dit i us ho torno a dir que la pagareu molt cara! Jo no sé si he nascut, com que no ho quan mai de casa. Doncs au! Digues tot el que hi ha, fil per randa! Com que m'heu dit que callés! Oh, aneu-vos-en, mala raça! Podem marxar de debò? Sí, torneu a les cabanes, que amb les respostes que em doneu només feu que torturar-me. Veus si em vas ser talós? Mestre, i no hi ha res per la paga? Ens heu promès un sector i tracte? És tracte? Malats! I vos heu piular? I vos heu demanar encara? Si voleu una bossa d'or, doneu-me respostes clares! Sí, sí, sí. Passi-ho bé. Gat escaldat ja no rata. Passi-ho bé, estigui bonet i que passi moltes males tardes. Oh, altra vegada el dingà de cadenes sorollant a prop meu amb timbre irònic. Càntics al cel i aquí el dringà fatídic. Més, la remor de guerra que ara esclata ofegarà aquest dringà i el càntic cèlic. Tenebres espaceïdes de l'infern, escampeu-vos com la boirada, on, entre negretats, el llamp fulgura i a sota seu la tempesta vingui i arrasi la virtut ara i per sempre. Pèls negres de la nit, l'hora s'atansa, cobriu el món i el món serà tot nostre. Llum dins l'establia, diuen els àngels. Follies de Miquel i el seu exèrcit. Jo sóc la fosca i el meu llam és l'ira. Fora la llum del món, que és el meu regne. Si és el meu... Ai de l'infantó quan jo trobar-lo pugui. I ai de la verge que li sigui mare. Si és el meu pit una cascada d'odis, seran serpiots les meves urpes. El capo no hi és! Nois, vinga, tots aquí! El jefe ja no hi és! Festa! Colla de guanyar la guerra. De color.
m'encens amb el somriure quan em parles amb el cor. Au, mil homes, bufa, bufa, que aviat es farà fosc. I ja tinc feta la gana i fins tinc feta la sort. Oh, i que n'hi ha per estona, per estar buits, si Déu vol. Jo ja he acabat la bufera i fins la paciència i tot. Mil homes, que t'esperis, que de tot hi haurà temps, de tot. Marxeu d'aquí, no em feu nosa. Aneu a cantar cançons, si tant us penseu saber-ne. Ai, ai, ai. Nois, ja arriben! Correu, correu, veniu! Quina bona patrocina! Però ja miren molt, veiem! Heu-los ajudat, que sembla que us cal atrapar.
estat això? Què us passa? Què us diré jo? No ho sé pas. Però si aneu carregats de nafres. I esteu tots grocs i morats? És que... Ai, banya la vedella! Som ben morts! I som voltats! Què us ha passat? Expliqueu-vos! Pots comptar, Sant Brellat. Sí, altra feina tenien. Uns bruixots ens han ben baldat. I si no fos perquè els hi hem plantat cara, perquè si no... Ai, banya de la vedella, no ho sé pas! Amb un xic més i ens esteren. I ens aixafen com a gripau. Ai, jo moro, ai, quin mal. Ai, quina grapa, quina grapa! Jo moriré, ai, quin mal. Picarol, ets viu encara? Ai, és que no ho sé pas. Cureu-me, cureu-me de seguida, cureu-me, sisplau. Porteu aigua freda, venes i drap. Picarol, ja has begut oli, ho has sentit? Aigua fresca! Més m'estimo i del clar. Cureu-lo, cureu-lo, ell pobret. A mi, deixeu-me estar. Poc n'estic d'aigua fresca. Llavors, pla, tindria mal. No, que és massa molla. On et fa més mal? El cap. Un muc d'oròs i el càntir. Cabi, que és més reforçant. Així dóna'm la botella. Mai no li, més avall, que m'entri la boca, que no hi fa res al cap. Sempre se't veurà la flaca, fins i tot estant malalt. Dóna-li un traguet, que serà aigua! No un traguet, no. Un tragàs. Ja sembla que em retorn. Ja gairebé estic curat. I el cap, que et fa mal encara? Mal? Ui, sí. M'hi sento un rellam de fresa, com si m'hi voltés un gat. I l'home és un mocador calent i ben perfumat. Ja veuràs com anirà retornant. Ai, no us podeu pas afigurar els crits que aquell bruixot feia per poder-nos fer espantar. I esclar, entre els crits i aquella mala faixa ho tinc tot posat al cap. I dos bastons, què en feia? Noia, bé prou que ho hem provat. Però de seguir mal viatge ens han tingut amorrats i ens han fet de paterossos. No estigues quiet, que això no puc mirar. Ai, Nalí, que flussa, que em derrub, no m'estrenyis tant. Home, així no farà efecte. Tampoc així farà mal. Picaró, pren medicina. Oi, tu que em puc tastar? I esclar, no estiguis per untures ungüents i estrenya caps. La nostra naturalesa el que vol és vi de graus. Sempre sereu els mateixos. Us agrada massa el mar. Tu, milhomes, mira que bulli l'olla, que haurem d'anar per sopar. I llavors, amb una dormideta, ens passaran tots els mals. Vinguen sopes, que els pudets m'estan rompant. Milhomes, un xic de pressa, que no tinc gana, tinc fam! Escallot, ballem una sardana? Home, no sé si tindré ballera, però... Bé, ho haurem de provar. Thank you.
Això és un miracle. Aguaiteu com es fa clar. I què me'n dieu? I què me'n dieu? El miracle. Ja us ho deia jo. Els ulls em fan pampallugues de tant que m'han enlluerrat. I quina veu? Era un àngel. T'ho diràs si sap cantar. I quin vestit. I quina cara. Deixeu-vos d'escarafalls i penseu en el que ens deia. Que el Masies ja ha anat. I que tota la colla havien d'anar a Durar. Doncs ja està dit. Anem-hi! Però on hem d'anar? Que no saps que totes les profecies porten a Betlem d'ajudar? Ai, és veritat, ja m'hi pensava. Doncs apa, bastó, i avall. Així de nit. Però ja fa lluny, va. Bé, sabem prou estupats. A Durar, Masies. I anem-hi tots cantant la cançó que fa Nignat. Ni nas deixeu bons pastorets vostres cabanes i veniu a adorar el Déu fet home. I tu, infern, no sents el trinc de la cadena? Tremola, doncs, perquè el teu poder s'acaba. Has de retre, de grat o bé per força, tot vassallatge al Déu de l'establia. Ja acaba d'arribar l'estol angèlic per fer el diví infant un dos de guarda. Gaiament s'esvedella en portar-los de l'amorosa promesa feta als homes. Preneu, doncs, el client de reverència, que el teu infant que neix sobre quatre palles. Braseu el nostre Déu, que aquí dins flora en el pobre bressol de l'establia, i guarniu-li uns atem les vostres ales perquè mai al damunt li caigui el gebre. Ben prest aquí, Satan. Vulgues no vulgues, el front acotarà, tal com l'espiga de blat quan el volant just la topa. Oh!
A dins la pobra establia. Sense roba i amb aquest fred, boia sent lluny de casa ha pogut néixer el meu Déu. Ell, que omple de flors les prades i de plomes els ocells. Ell, que les fonts dona aigua i viva llum als estels. Mereix que unes ales d'àngel li facin de cobrecel. I que els càntics de la glòria endolcin son bresoleig. El rei té un palau esplèndid i una cabana al pobret. I perquè Déu no sé això plugui tant que les portes Betlem, la terra orgullosa, ingrata, n'ha volgut rebre el seu Déu. I un raconet de l'establia és el palau del rei dels cels. Més ai que la nit és freda i per tot entrarà el vent. No hi ha porta ni teulada per aturar gens el fred. I amb aquest manyoc de llenya, que poc foc que faré. Benaventurats els pobres, benaventurats els cels. Rebutjats aquí a la terra, ai, on l'hort i on ferreu. Voi trucant de porta en porta per les cases dels parents, en lloc he trobat estatge. Per tot arreu era ple, pels rics, les portes obertes, més els pobres, al carrer. Els àngels del cel que cantin el seu himne d'alçament, perquè dins l'establia Jesús no plori de fred. Què vol dir Eucaristia? Ai, quin neguit, no ho entenc. I el nin plora dins l'establia. Quin fiplor tan punyent. Joioses, només per torturar-me fent-me enveja. Què són en plena nit aquests grans càntics? Els he sentit amunt en les altures, en les cabanes dels pastors, i sonen en el llarg dels camins. Per tots se senten himnes de pau que sols poden ser follia quan l'infern vol la glòria. Què passa aquesta nit? Per què cantúries? No vull sentir cantar dins les tenebres. Meva és la nit, perquè jo sóc la fosca. Satan, què et dóna turment? Satan, què et dóna fritança? Si no ho saps, ja et diré jo per què el món vibra de càntics. La promesa de tot amor, de segles anunciada, ja és un fet. La nit se'n fuig i apunta a la nova albada. Prou, Satan! Ja hi ha un braç més, que els àngels fem de muralla. Tornin-te els braços a dur la cadena que els lligaren. Oh, deixa'm lliure un instant. Deixa'm desfogar ma ràbia, que em veig amb corda de fer l'obra d'amor començada. Rei de l'infern, de genolls demanant l'humil estable, davant Déu fet infantó i davant la Verge Mare. Oh, quina força m'empeny i sota seu moble pare. Ton poder s'és esveït com un tou de boira baixa. Ton regne ha durat tan poc com la gota de rosada. Sols Déu és gran, ja ho has vist. La guerra li declaraves amb odi i ell, amb amor, avui guanya la batalla. Mentre tu, derrotat, et mors de vergonya i ràbia, tot el cel canta el triomf del rei diví de les ànimes. Torna-te'n, doncs, a l'infern, vençut i amb les mans lligades. Terra, no m'aguantis més. Obre't per després colgar-me i fins al fons de l'infern, codola com mai de ràbia. Et
caigui en rodolons la vergonya que m'esclafa i sigui en el foc etern, eternament sepultada. Ai, banda de la vedella! Estava tan despert com ara! Jo l'he vist amb els meus ulls. No feia pas poc mal a faixa. Però no l'hem trobat enlloc. I qui sap on hi entra pare? No us en refieu, que té moltes males jugades. I si és per aquests voltants, i aquí se'ns planta? Pastors, no tingueu més por, que ja és a l'infern el diable. En canvi, ha baixat del cel per salvar l'humà llinatge. Déu mateix fet un infant que neix sobre quatre palles. Si per veure els sobrevinguts, aquí hi ha la cova santa. Agenolleu-vos, pastors, que és un cel aquest estable, i adoreu l'omnipotent, nascut de la Verge Mare. I tu què li has portat? Jo aquest any li he portat una d'aquestes maquinetes perquè puc entrar en aquest món gaming, de YouTube i poder ser la millor influència de tots els temps. Però que n'és de tot, que no veus que és massa petit per això. Ja, geni, supera-ho. Doncs jo li he portat una barretina catalana. Visca! La barretina catalana, que com el rosell ufana, pels camps de blat s'endevina. Sa rosó dona resposta de ferma vida i gran vol. Ruenta com és el sol, és sol que no va a la posta. Mai no la veureu destenyida, mai sa rosó perdrà. Fuig que per donar-li vida, la nostra sang l'enrosirà. Visca! Flameja omnit i guió, fan a
digues única, els teus ulls volen volar. Camins de ronda que venen i van, deixa'm seguir l'ocell estrany. Camins de ronda que venen i van, ocell en pan i el va d'anada. El gall no va cantar, jo faig les maletes que el sol va coronarà. Pujant les banques muntades,